Trons i pedregada. Qui és? M'ha despertat. I la meva migdiada d'aquesta manera estronca. Suposo que sou vosaltres, És per això? És per això que m'has despertat? Però quina colla de sacastres. Per això m'has fet sortir del llit. A l'escala de la família el més petit. Potser un pèl tocat de l'alt, però també un nen força xerí. Normal és la mestressa de Ponent, talment un vent tramuntanal que no deixa ningú indiferent. Però després ha fugit corrent i no sé on s'ha ficat. On s'ha ficat. Exigeixo immediatament que el Merma vingui aquí, al meu costat. És la nostra expansiva. A tot el món demostrarem que Vic no ha estat mai tan viva! Els segles futurs parlaran d'aquest dia d'agitació que tots plegats recordaran com una gran revolució. Puix des d'ara, tot canvia. La ciutat es redescobreix, tot marxa per nova via i la indiferència s'esvaeix. A la ciutat, del més jove fins al més vell, contribuiran al seu esclat. I així, hora a hora, i més a més, i dia a dia, i any, la nostra festa anirà a més si us hi poseu amb bona feina. El nen! La vella!
més en mà ferma que això tot just sí ha començat.